La nova xarxa de bus es consolida amb la posada en marxa de tres noves línies. Són una horitzontal i dues de verticals. La 4 creuarà la ciutat des de la zona universitària fins al Bon Pastor. Serà la línia més llarga de la ciutat, ja que cobrirà un recorregut de 27 quilòmetres. La B-11 anirà des de l'estació marítima al World Trade Center fins a la Bona Nova i la B-13 des de Pla de Palau fins a l'Avinguda del Tibidabo. Jo crec que el que sí que podem dir ja d'una manera clara és que la nova xarxa d'autobús és una realitat consolidada, que la coneix ja el 84% de la població, confirma que la decisió que vam prendre, que és una decisió sempre arriscada, eh, canviar el sistema d'autobusos d'una ciutat no és una cosa fàcil. Aquesta quarta fase de la nova xarxa de bus es posarà en marxa a la tardor i cobrirà el 57% del desplegament total de la xarxa. Es preveu que 40.000 usuaris utilitzin aquestes línies els dies feiners. Hem optat des del primer moment, i vostès ja ho saben, per una implantació progressiva, acurada, tranquil·la. Eh? No es podia implantar de cop tot aquest model, sinó que calia que la gent el pogués pair, que el pogués entendre. A més, s'aconsegueix una freqüència de pas d'entre 5 i 8 minuts, similar a la del metro. Per fer-ho possible, s'han establert mesures que donen preferència de pas al bus, per exemple, carrils dobles com el de la Gran Via o prioritats semafòriques. D'aquesta manera, la nova xarxa de bus passarà a tenir uns 260.000 usuaris i transportar el 42% dels passatgers que agafen l'autobús diàriament a la ciutat.